Hi ha poetes que quan es disposen a escriure posen damunt la taula el cendrer, les tisores, el tinter, el secant i moltes coses més. Calculen les distàncies des del cap al paper. Discretament assagen poc després el posat. Darrerament escriuen, i escriuen coses pulcres, pot ser renaixentistes perfectament inútils, sense les quals els homes treballen, amen, moren. Hi ha poetes que quan escriuen en un lloc deixen cor i rellotge. Molesta el seu tic-tac de corcó que rosega la pobra fusta humana. S'asseguren abans que dormen els seus fills i dorm la seva dona. I aleshores es trauen els versos com si fossin fotos d'un vedet. Cada vers té una imbècil vanitat de vedet. I consideren greus cadascun dels seus béns. Un genoll! Ara veig, ara penso un genoll. El genoll d'una xica com una primavera. En algun lloc he dit sorgeix la primavera com un genoll de noia. Possiblement pensava aleshores en un genoll bastant concret. Però el genoll que deia és el genoll que pensa vagament insensat. Per què hauré dit abans sorgeix la primavera com un genoll de noia, si és ara que ho veig, si és ara quan ho pense, si és ara que ho sé i no quan ho escrivia? Un veí escriu a màquina. Escriu molt lentament. Potser escriu buscant les lletres una a una. Jo també escric molt lent, fent la lletra petita, mastegant les paraules com un bri, d'una en una, en un petit quadern. El meu anhel seria estar tota la vida escrivint, amb la lletra petita, un cant llarguíssim i penosament lent, lent i gris, en veu baixa, en la casa en silenci. Treballar en silenci, complicats capitells. Ara en recordo uns, els vaig veure a León. Dolces corbes d'amor, una callada ofrena diària, una ofrena callada qui més vull i mai no ha de saber-ho. Ets, pot ser, qui més vull. Ho he escrit i m'he aturat. Vull en tu l'alegria domèstica de viure. El principi d'un ordre, que jo sé i no vull dir. I ja no ho és tampoc. Tot és ja impossible. Impossible del tot. Ho sé i no puc plorar, ni quasi penedir-me. Mira senzillament, mira i calla, et recorde. Vull en tu tot allò que signifiques, clara, amb una vida esvelta, com una font dempeus on l'aire es pot rentar com em renta jo l'ànima. Tin-me llàstima, tin-me una pobra, una trista, una amorosa llàstima. He arribat al més alt de la vida i voldria que el teu record em fos la pau. Ara ja sí, Déu meu, que el seu record ara em dóna la pau. Em significa pau i em deixa tendrement en aquest lloc on soc. Àngels, que em voleu tant que he arribat a sentir-vos agafant-me de sobte la monyica quan jo anava a escriure coses que no devia escriure. No em deixeu, no em deixeu. I tu, Déu meu, tu que em volies fort i vencedor i clar, no vull que em mires ara que estic pot ser caigut. M'he d'aixecar, ho sé, i he de ser com volies que fos, com vols encara dia a dia que siga. He de ser com tu em vols, he de ser com tu vols. Jo. Una xica de verd, una xica de roig i una xica de blanc. I vibrant les trompetes lascives que no perdonen res i sonen i fulguren durant tota la nit. I la suor dels rostres com de fusta dels negres. L'enrenou d'un tramvia que gira pel cantó. La parella que creua el solar vers la tàpia, entre el fum, els xiulits del tren, els farols rojos, l'aigua caent calenta de les locomotores, les plantes dels geranis, totes plenes de fum, les filles de la viuda que baixen al carrer, i la mare les mira darrere dels cristalls del menjador a fosques, les trompetes del ball, les trompetes lascives i invictes i cruels, l'escomesa brutal que té l'aigua dels vàters, el fulgor de les rodes aturades dels trens, el fulgor de l'acer. L'infant salta a la tàpia, darrere dels cristalls, rostres de gens que dormen, miren sense interès, esperen, en tot cas. Una suor, uns olis, unes gotes espesses.